Anem al 2.3, aprovació del preu públic número 5, venda de publicacions, Museu Duran i Sant Pere. Es tracta de l'aprovació de l'establiment d'un preu públic, que és el catàleg de la Casa Duran i Sant Pere, amb diferents preus en funció de si és venda públic, llibreries o promocional. Els preus públics són facultat del ple, aprovar-los o no aprovar-los. El que no entenem és que ja s'estan publicitant. Llavors, clar, estem publicitant uns preus que no estan aprovats. Em ve ganes de votar que no, però no votaré que no. Però si la responsabilitat és aprovar o és el ple, no entenc aquestes dinàmiques. Anàvem a dir exactament el mateix. Exactament el mateix. Ens ha sorprès molt veure que una competència nostra està publicitada ja com si l'haguéssim aprovat. I trobem que no s'hauria de fer així. Bé, amb això, sí, jo amb això us dono la raó, perquè clar, primer s'ha d'aprovar. Per tant, haurem de preguntar qui ha fet aquest document. Segurament s'ha fet des del museu, no ho sé, jo no ho sé, ho preguntaré. Però sí que és veritat... Surt al Facebook de la paeria. Sí? Sí. Bueno, no sé, però no sé d'on s'ha treballat l'edició del material per publicitar el preu. Potser s'ha donat per fet que s'aprovaria. Aquest és un tema que abans s'aprovava per Junta de Govern i per això vam dir que a vegades no era operatiu. Clar, parlarem amb el museu, a veure com ho han fet i la propera vegada no ho facin. Sí que és veritat que hi ha uns terminis per... Anem al 2.5, que és l'aprovació de la modificació de l'Ordenança General de Preus Públics, annex 7, concert i bau simfònic. Es tracta de l'establiment del preu públic del concert i bau simfònic amb entrada ordinària a 5 euros i reduïda de 3. Aquest preu també surt a internet. Al Facebook surt. Públicament, vull dir. No, i està a la venda. Les entrades estan a la venda. A la pàgina del Gran Teatre de la Passió. Lamento una vegada més el que ha passat i això es genera per la decisió que vam prendre que això havia de passar per ple. La propera... No, jo el que dic és que això genera uns problemes. Jo no he donat cap instrucció perquè es publiqui abans de l'aprovació per ple. Com a alcalde, evidentment, sóc el màxim responsable i hauré de demanar explicacions a la gent que han fet això a veure per què. Perquè, clar, les castanyes totes van al mateix lloc. I me'n faig responsable, està clar. I per tant demano disculpes.